A nosaltres ens agrada innovar, ja ho sabeu. Oferir-vos continguts de qualitat, amè i divertits. Per aquest motiu, volem estrenar una nova secció. Per tant, estigueu ben atents i atentes al blog del Consell. Benvinguts i benvingudes! Sabeu què és això? El que porto a les meves mans és l'instrument per golpejar la pilota en l'esport que rep el mateix nom, el tamborí. Una disciplina familiar del nord d'Itàlia i del sud de França que actualment creix d'adeptes aquí, a casa nostra. Una disciplina dins de la secció d'Esport i Família del CEEB. El poliesportiu de la Marina va acollir diumenge un seguit de partits de la Lliga Escolar de Tamborí. Coorganitzada pel CEEB i la Federació Catalana de Tamborí, la segona jornada de Lliga va ser tot un èxit. La matinal va reunir 8 equips de primària i secundària sobre la pista del pavelló que va donar cabuda a diferents matxs. Jugadores i jugadors de Marina, Maresme i Puigverd van competir durant tot el matí. Entre el canvi de primària a secundària, però, també es van celebrar activitats lúdiques de tast d'aquesta disciplina. Una jornada on tots els participants, petits i grans, s'han involucrat d'una manera o altra realitzant diferents tasques. Ja fa bastants anys que juguem a la Lliga i l'organitza el CEEB, juntament amb la Federació Catalana de Tamborí, i la idea és que hi hagi continuïtat, que els nens vagin jugant un cop al mes, amb jornades que duren tot el matí i amb una jornada jugant 2 partits. Els inculquem que a part de jugar també hem de fer de línies, que sabien quina és la funció de l'àrbit, que tenen una responsabilitat, veiem l'altra part, i també durant la jornada intentem que els pares també juguin. Si els pares juguen, doncs entenen més aquest esport, no només venen a veure des de fora, sinó que també s'involucren, i també s'ho passa amb ells i es diverteixen amb el tamborí. I és que aquesta disciplina enganxa a tothom qui la practica. Per aquest motiu, cada vegada hi ha més practicants. És un esport molt satisfactori, perquè tu notes com vas millorant al cap del temps. En definitiva, una jornada d'esport i família on pares, mares i familiars que estaven a la grada van poder practicar aquest esport amb els seus fills i filles, a més de promoure, tots plegats, el tamborí. El CEEB ha encetat disciplina aquesta temporada. La primera fase de gimnàstica artística es va portar a terme aquí, a la Mar Bella, aquest passat cap de setmana. Centenars de gimnastes hi van participar. Tot un èxit. Centenars de gimnastes van gaudir de la primera fase d'artística que es va celebrar durant tot el cap de setmana al CEEB la Mar Bella. Les i els esportistes participants van competir en les seves respectives categories per posar a prova les seves capacitats en aquest inici de temporada. Cada zona del pavelló va donar cabuda a un aparell i una prova diferent. La gimnàstica artística compta amb la modalitat de barres asimètriques, barra d'equilibri, terra i salt. En totes elles, la potència, la flexibilitat i la concentració són claus per un bon exercici. Sempre sota l'atenta mirada del públic assistent, les jornades van comptar amb un total de 620 competidors i competidores de 16 entitats. Un equip de tutors i tutores de joc de l'OCET avaluava i puntuava l'execució dels exercicis a través del comitè de valoració. Aquest ha estat només l'inici de l'artística, però el calendari del CEEB contempla 2 jornades més i una trobada. Les pròximes jornades de gimnàstica artística se celebraran al març, concretament els dies 16 i 17. Mentrestant, cal seguir practicant. I com us anunciava a l'inici, avui estrenem una nova secció dins d'aquest bloc, el partit de la setmana. En aquesta secció podreu trobar de manera paulatina informació rellevant sobre els equips que formen part de la lliga regular del CEEB, el millor de futbol 5, 7, 11, bàsquet, voleibol i handbol. Per un motiu estrictament esportiu o no, tindreu informació actualitzada del millor de casa nostra. Els equips de l'escola Prosperitat B i Vallcarca Nord van disputar el passat dissabte al pavelló de la Prosperitat el partit de futbol 5 corresponent al grup 4 de la segona fase de prebenjamí mixt. Després d'uns exercicis d'escalfament, el tutor de joc Xavier Pérez va donar pas a les salutacions entre jugadors i entrenadors i va xiular l'inici del joc. Els de Vallcarca Nord van començar amb força fent pujar el marcador amb rapidesa. A la represa els locals van remuntar i la diferència es va retallar a 3 gols en contra, però finalment l'equip visitant es va endur la victòria tancant el partit amb un resultat de 3-6. D'aquesta manera, els blaus consoliden la seva posició a la zona alta de la taula, mentre que el Prosperitat B, ara per ara, no pot abandonar la darrera posició del grup, tot i que ha fet un molt bon partit. L'encontre, en definitiva, no va reflectir sobre el terreny de joc la diferència que hi ha entre ambdós conjunts a la taula, però va solidificar les posicions de cadascun. Objectius que s'ho passin bé, que respetin el rival i que no hi hagi conflictes dins de l'equip. Per mi són aquests, els pilars de l'equip són aquests. Des del primer dia ho vaig dir i crec que s'està considerant. Objectius de guanyar la Lliga i això no tenim. Si la guanyem, doncs la guanyem, però l'important és els valors. Aquest equip s'ha considerat molt bé. Els resultats són els resultats, estem guanyant quasi tot i estic molt content del meu equip, ha millorat. Hi ha alguns jugadors més bons que altres, però igualment tots juguen igual i ho intentem millorar cada entreno i cada partit anem amb la il·lusió per guanyar. Sabíem que jugàvem contra un rival difícil i res, els hem motivat abans de començar que com un rival més, d'igual on estiguessin, i res, els nois han jugat com han pogut i ho han fet molt bé. Pero el resultado es una lástima que hayan perdido, pero no pasa nada, son pasados bien. Mis compañeros me apoyan mucho, la verdad, y eso estoy muy contento, la verdad, con este equipo. Me da más ganas de jugar a fútbol, me divierto bastante. Hemos aprendido mucho, la verdad, con el otro equipo y solo tengo que decir una cosa, gracias al Dani, que es nuestro entrenador, nos ha ayudado a mejorar bastante. Doncs mira, el meu fill té moltes ganes sempre de venir al partit, em sembla que té grans amics, s'ho passa molt bé amb ells, sempre vol complir amb la seva posició al camp, sempre vol que els seus companys confien en ell. Em sembla que és una forma de veure l'esport molt col·lectiva, molt maca, molt... M'agrada que tingui aquesta responsabilitat respecte als seus companys. Pel que fa a la classificació paral·lela de valors, destaca la puntuació d'ambdós equips amb xifres força similars, els de Vallcarca Nord amb 6,6 punts i els de Prosperitat B amb 5,8. Ella va ser la primera atleta espanyola en competir en uns Jocs Olímpics a Montreal de 1976. També va ser dues vegades consecutives campiona del món de cross, una referent en l'esport d'elit, que ens acompanya en la secció de l'entrevista. Ella és la Carme Valero. Aviam, jo crec que ha fet un salt bastant bo amb l'aspecte que s'han donat compte que la dona en si es pot dedicar més hores del que ens pensàvem a fer esport. I a part que la dona no té por a sortir a córrer, no té por a que li diguin coses, llavors això és l'important. Bueno, abans jo estudiava, entrenava i treballava. Tens una lesió i se t'acaba l'esport i se t'acaba la vida de treball. Llavors, penso que seria molt bo que tota la canalla se li inculqués que primer són els estudis i després és l'esport. Jo vaig començar als 8 anys. L'única cosa que vaig començar a competir faltava una setmana per 13 anys perquè vivia a Cerdanyola i el meu pare no sabia on em tenia de portar i jo que volia córrer i que, la qüestió és que al final tenia uns tiets a Sabadell, vaig preguntar i de seguida que em van dir on hi havia les pistes, doncs vaig agafar i vaig baixar cap allà i això era el diumenge, doncs el dilluns ja estava entrenant i al cap d'una setmana feien la Jean Bouin i ja vaig córrer la Jean Bouin. Sí, jo crec que sí, però també he tingut molta força aquest any perquè ha sigut un any que la gent s'ha preocupat de la dona, amb tots aquests casos que han hagut d'històries no agradables, I a part que també, vull dir, també hi ha moltes curses que ja miren d'inculcar la gent que faci esport per tema d'evitar una sèrie de malalties i s'està recolzant molt també el càncer de mama. Llavors, vull dir que han hagut detonants que realment s'han vist amb el tema a sobre. També s'ha fet un muntatge molt maco que es diu Sincronizades. T'associes amb aquesta web i llavors poses a l'hora que tu vols anar-hi a córrer. S'ha muntat això i està tenint molt èxit. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser a prop. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. La secció del bàdminton del Club Esportiu Olímpic Mar Bella i el programa Temps de Joc de la Fundació del Consell han participat de manera especial al Barcelona Spain Masters 2019, un campionat mundial de bàdminton celebrat al FEM Olímpics Vall d'Hebron. He fet d'auxiliar de pista, en aquest cas hem estat ajudant a arbitrar els partits com a jutge de línia. Perfecte, l'experiència, l'ajut dels àrbits ha sigut meravellosa. La veritat és que ha sigut algo molt divertit, molt interessant i gaudint tots els moments que es pugui. Ha estat bé això de poder veure els partits en directe, doncs està molt bé i principalment he fet de voluntari, ajudant a vigilar l'entrada, coses així, i fa 2 dies que estic fent de linier també. Els petits i grans de la Mar Bella, també els del grup d'Asperger, diria, van venir a fer unes activitats que jo i altres companys no vam poder realitzar perquè estàvem fent el voluntariat i va consistir bàsicament en fer jocs de punteria i clauers i òbviament es van quedar a veure partits després. De moment m'ho estic passant superbé i estic coneixent a molts jugadors que els havia vist jugar a la tele i veure'ls en persona és molt impressionant i tenen un nivell molt alt i això és molt guai. Ens van repartint diferents funcions al llarg del dia i estem, per exemple, a les pistes d'escalfament, que amb un walkie ens diuen als jugadors que hem de cridar perquè els hi toca jugar, o estem acomodant al públic perquè sàpiguen on han de seure. És un esport que no és tan conegut, llavors el món és una mica més petit i entre tothom ja es coneix molta gent i hi ha molt bon ambient. I think it has been really nice to participate here at Barcelona Spain Masters. I really love Barcelona as a city, so to actually play a tournament here is really nice. I think the tournament has been good so far, and of course now that I'm in the final, it's even more fun. So I've enjoyed it here. Segur que més d'una vegada n'has tingut. Fan molt de mal i et deixen paralitzat, però els experts diuen que per combatre'ls fa falta moure's. Segur que tu ja els coneixes amb el nom d'agulletes, però realment es diuen cruiximents. Et diem com combatre'ls aquí, en el tip del Consell. I el Consell de la setmana és... Cruiximents, la petjada de l'evolució. Els cruiximents són les mal denominades agulletes, petites lesions musculars que es produeixen quan es realitza una activitat física per al qual els músculs no estan preparats, és a dir, que no estan prou entrenats. Les petites lesions que es generen a l'interior de la musculatura provoquen una petita inflamació que es tradueix en la tan coneguda sensació de dolor. Quan apareixen els cruiximents, hem de tenir en compte el següent. 1. Apareixen l'endemà o 2 dies després de fer exercici físic i les molèsties poden persistir fins a 7 dies. Si el dolor és molt agut o no desapareix en una setmana, s'ha de sol·licitar opinió mèdica. 2. Aplicar fred local en les zones musculars adolorides rebaixa la inflamació i la sensació de dolor, però tingues en compte que no s'ha de fer mai abans d'iniciar cap activitat física. 3. Realitza exercici suau i moderat. L'esforç moderat activa la musculatura afectada i accelera el procés de regeneració i de recuperació de les petites lesions. I 4. Respecta els descansos entre les sessions d'entrenament i o competicions. Els cruiximents són la primera senyal que s'ha sobrepassat el límit de la capacitat muscular. Això vol dir que se li ha de donar el repòs necessari perquè torni a estar en forma abans de forçar-la de nou. Els cruiximents no representen cap patologia o lesió greu. Són part de les adaptacions i millores que efectua el cos per augmentar el seu rendiment. Un consell saludable, un entrenament fiable. El Consell ni s'atura ni descansa. L'oferta d'esports és àmplia perquè tris la que més t'agradi. Pots fer-ho a través de la nostra pàgina web o pren nota de l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. No oblideu fer-vos subscriptors del nostre canal de YouTube. Feu clic al botó d'aquí sota. Així podreu rebre totes les nostres notificacions i avisos cada vegada que pengem un nou vídeo en el nostre canal. Esperem tornar-te a veure't el pròxim divendres aquí, a partir de la 1, en un capítol especial sobre la perspectiva de gènere. Fins la pròxima!